Ei, tinc dues preguntes per tu. França és el país de la llibertat? I què hi tenen a veure els gavatxos amb tot això? Si ho vols saber, queda't avui amb Lleures un filòleg. França. França. La veritat és que és motiu d'actualitat darrerament. No solament perquè l'extrema dreta al final no ha arribat al poder contra totes les previsions i perquè Lamine Yamal va derrotar el seu equip a l'Eurocopa. Pel Rosselló! I França, a més d'aquesta actualitat, també és un país que ha donat autèntics tresors per la civilització i per tota la humanitat. Parlo del sistema mètric, parlo del bidet i parlo de la baguette, però també de la república, de la democràcia i dels ideals il·lustrats. França va ser la primera nació que va entrar a la contemporaneïtat política després de la Revolució de 1789. Aquesta experiència va quedar impresa a l'ADN francès. El lema de França és, avui dia, liberté, égalité et fraternité, és a dir, llibertat, igualtat i fraternitat. Unes paraules, un lema que sona molt bonic, però la política que va decidir prendre l'estat francès va ser garantir aquesta igualtat i aquesta fraternitat sense les quals suposo que considerava que no podia existir l'autèntica llibertat, al preu d'anorrear totes les cultures i totes les llengües que no eren franceses. Va ser mitjançant aquesta política que les comarques catalanes del Rosselló van esdevenir un departament francès amb un nom tan escèptic i tan científic com Pirineus Orientals. Avui dia sabem perfectament que el francès ha pràcticament anorreat el català en unes comarques que justament va ser on el van veure néixer. Malfieu-vos, doncs, a tots aquells que us prometen llibertat i prenguem també nota en aquesta banda de la frontera. Però en tot cas, no ens desviem. Suposo que haureu notat que França i llibertat són dues paraules molt diferents i que més aviat no tenen res a veure. I aquest és un canal de lingüística i aquest és un vídeo d'etimologia. Per tant, la relació a la qual jo vull fer menció no és entre França i aquesta llibertat republicana, sinó a una qüestió molt més antiga. Perquè, pareu atenció per un moment, França és una paraula que s'assembla bastant a franquí, a lingua franca, a la part de Franca, Vilafranca, i òbviament a l'adjectiu franc. I és que aquest adjectiu franc, que significa sobretot sincer, prové del baix llatí francus, que tenia significat de lliure, adjectivació del substantiu francus, que designava els membres de la tribu germànica dels francs, una tribu caracteritzada per la igualtat entre els seus membres i la llibertat que tenien. Aquesta tribu va establir el seu regne a la Gàlia, i és per això que la Gàlia va passar a designar-se com a Frànquia, el país o regne dels francs. Aquests francs, que eren de llengua germànica, el grup que va anar més al sud es va acabar assimilant als parlants romànics i d'aquí va derivar el francès. En canvi, els francs que es van quedar més al nord van mantenir la seva llengua germànica i és d'aquí d'on surten els parlars francònics, entre els quals es troba el neerlandès, és a dir, l'holandès i el flamenc. D'aquest franc, en el sentit de substantiu, també prové el nom francès i també prové el cognom, exactament, Franco. De tota manera, també ha donat altres gentilicis. El terme franc va passar als pobles orientals per designar qualsevol europeu blanc. I és per això que avui dia a l'Índia termes com firangi serveixen per designar aquests europeus, però més aviat és un terme molt connotat, és pràcticament una F-word. Un terme tan connotat i tan derogatori com ho és gavatx, o gavatxo. Una paraula que és cert, una altra vegada, no té gaire a veure o gens a veure amb l'arrel de França, però que té una etimologia bastant curiosa. Gavatx és una paraula occitana, i és una paraula que també existeix en català, amb el mateix significat que té estrictament en occità, que és pap. En occità també va passar a designar la inflamació del pap, el coll, una malaltia de la tiroides causada per la deficiència de iode, que antigament era relativament comuna entre els habitants de les muntanyes. Per extensió, gavatx va passar a designar la gent afectada d'aquesta malaltia i, una altra vegada per extensió, els habitants de les muntanyes. Habitants que en molts casos, quan parlaven, no els entenien els habitants occitans de la costa, perquè en alguns casos venien de l'altra banda del massís septentrional i parlaven francès. És d'aquesta manera que gavatx es va convertir en un terme completament pejoratiu entre els occitans per designar els francesos, però també per designar la gent de l'altra banda dels Pirineus. En francès, algú que no parla bé aquesta llengua es diu
que il parle le français comme une vache espagnole. És a dir, que parla francès com una vaca espanyola. És una expressió una mica estrambòtica i es pensa que és possiblement una deformació de l'occità parlar comme un gavatx espanyol. És a dir, parlar com un gavatx espanyol, una persona que ve de l'altra banda de les muntanyes, que són justament Espanya. Aquest terme, després de la immigració occitana a Catalunya, entre els segles XVI i XVII, s'hauria estès per designar aquesta gent que també venien del nord, també de l'altra banda de les muntanyes, que eren occitans i per extensió francesos. De fet, avui dia, el terme gavatx és el que es fa servir per diferenciar encara els catalans del nord dels llenguadocians. I és relativament comú intercanviar aquests insults. Català burro, diuen els del nord, i els del sud responen gavatx porc. Al Diccionari Català Valencià Balear hi ha recollida aquesta altra dita que tampoc deixa en un lloc gaire honrós. Els francesos parlen llengua d'oc o parlen llengua d'oll, que és de gavatx i de porc no te'n fis fins que és mort. Si t'ha agradat aquest vídeo, malgrat la quantitat de F-words i G-words que he dit, deixa un comentari i estic obert a tota mena de suggeriments. Tinc ara intenció de començar a canviar una mica de tema als vídeos, començar a parlar de descripció de llengües o de parlar de qüestions lingüístiques, de termes tècnics que potser poden ser d'interès. Ja sabeu, subscriviu-vos si encara no ho heu fet, deixeu aquest comentari, compartiu i bon cap de setmana i fins la setmana que ve.